Els historiadors i les historiadores tenim un paper molt important perquè estudiem de forma crítica el passat i això ens permet intentar averiguar qui som, d'on venim i sobretot on volem anar. A la Universitat Rovira i Virgili tenim els recursos, tenim els coneixements i tenim l'experiència per formar els historiadors i les historiadores del futur. El que més m'agrada del grau és que a nivell personal m'ha anat molt bé perquè m'he pogut integrar dins d'un grup de recerca, el Grecèpia, que ens dediquem a estudiar la protohistòria, no? Un període just del primer mil·lenni abans de Crist. És interessant perquè també sempre tens l'ajuda dels professors, dels investigadors, gent que té molta experiència i que en tot moment te poden donar un cop de mà, t'ajuden en el que tu necessites. El nostre passat històric, arqueològic, patrimonial i cultural ha estat entès com una cosa molt estàtica i que únicament ens ensenyava una qüestió que ja era passada. Actualment el que volem als educadors patrimonials és donar-li un caire molt més dinàmic i que a través d'aquests monuments esdevinguin eines perquè els alumnes puguin treballar qüestions que també es treballarien a l'aula, com ara la ciència, les matemàtiques, geometria, l'art, etcètera.